amagat un currículum que em va enviar i ara em fa gràcia perquè diu que la teva fotografia és una literatura, no? Diu que és una cosa literària, el teu currículum també sembla una història. Ah, sí? Sí, sí, sembla una història. I diu, comença, descobreixo que m'agrada mirar per un forat. Això és el començament del currículum del Jordi. Mirar per un forat, però quan, això? Quan eres petit? Bueno, al fons aquí poder... Miraves per un forat ja abans de tenir una càmera fotogràfica? No, no és que a mi m'agradi mirar per un forat, és que al fons el que m'agrada és mirar. Treballar. Mandava el diner. Em donaven un layout, que es diu. Sí, sí, o sigui, un dibuix del que volien, i amb les distàncies i de tota la història. I poca ni viatge. Poca... De creativitat, zero. Bueno, la creativitat estava amb una llum guapa, que es veiés bé, i ja està, no. Però creació de forma, només hi ha una foto que jo vaig fer pel meu compte, que és una que està aquí dintre la Belladona. Si esto me lo hubiera encargado una agencia, me hubiera obligado a hacer las joyas más grandes, o encima de una mesa, bueno, pues yo lo hice así. Sí, sí. Y gustó mucho, ¿eh? O sea... No, es un macabro. Hombre, actor tiene. O sea, si no te enamores, no cal, farás fotos, però no, com que no disfrutaràs, tampoc t'estaran massa bé. Estaran correctes, te les podran pagar, diran que està bé, però per fer alguna coseta més, per sortir d'aquest cercle, has de... Sí. Molt bé.